Un dia una llúdriga va anar a trobar la cabra negra i li va demanar si volia guardar-li els seus fillets. En tant, ella anava al riu a cercar el sopar. No hi tinc cap inconvenient, respongui la cabra negra. Podeu portar-me'ls? No us demano sinó que no us entretingueu massa, perquè tinc feina fora de casa. La llúdria prometé tornar a bona hora i marxar cap al riu, deixant la seva mainada a casa de la cabra negra. Heus així que quan va tornar ben carregada de peixets es va trobar que tots els seus petits eren aixafats. «Què és això?», exclamà furiosa. «Què heu fet als meus fills? Com és que n'haveu tingut tan poc compte?» «Ah», respongué la cabra negra, compungida, amiga llúdria, «prou greu que em sap su. Què ha passat? Però vos sabeu que jo sóc el cap dels dansaires, de la guerra de la jungla, i com ha sentit el picot repicar, el timbal en les soques dels grans arbres. Sóc que en senyal de preparar-se el combat he hagut de llançar-me per quedar-me el meu ofici. No m'he recordat de la vostra mainada que corria encampada del trespol. M'he posat a bricar i a dansar i he aixafat». «Això no restarà d'aquesta manera», declara tota irada la llúdria. «Ara mateix me'n vaig a contar-ho al nostre rei Salomó i ja veureu el castig que us donarà». Tal dit, tal fet, la llúdria va anar a queixar-se al rei Salomó, qui va fer venir la cabra negra a sa presència per demanar-li si era cert que ella havia causat la mort dels fillets de la llúdria. «Sí, senyor rei, he estat jo», respongué la cabra negra, «però no ho volia fer. Explica'm com ha sucedit semblant cosa», demanà al rei Salomó. La cabra negra confessà la veritat al rei, i aquest, un cop l'hagué sentida, dona ordre de que el picot es representés davant seu. Quan l'ocell hagué arribat, el rei Salomó li demana: «Ets tu, picot, que ha anat a repicar el timbal a les soques del bosc, donat la senyal de guerra?» «Sí, senyor», respongué el picot saludant el rei. Com que era la meva obligació fer-ho». «I per què? Vostra majestat sap prou que sóc el camp dels timbalers de guerra de la jungla i com he vist el llangardaix treure el sabre en senyal de combat he fet això que em pertocava a mi de fer segons el meu ofici». «Està bé», digué el rei. «Ara que vingui el llangardaix i expliqui per què hagué de treure el sabre». Quan el llangardaix s'hagué presentat al rei, aquest li pregunta: «Per què vas a treure el sabre del combat?» «Senyor», respongué el llangardaix amb una gran reverència, «vaig treure el sabre en compliment del meu ofici, perquè, com sabeu, sóc el cap protector dels animals de la jungla, i l'he tret perquè he vist a la tortuga portar la seva cirassa de la guerra en senyal del combat». «A veure», digué el rei, «que vingui de seguida la tortuga». I quan aquesta s'hagué presentat, el rei Salomó va demanar-li si era cert el que el llangardaix havia dit. «És cert, senyor, és cert», respongué la tortuga. «I si m'he posat la cruïssa de guerra és perquè el gran cranc s'havia armat de les seves forques en senyal de guerra. Que vingui immediatament el gran cranc
exclama el rei Salomó. Arborotat. Quan s'hagué presentat al cranc, el rei li va demanar per què havia arborat les seves forques en senyal de guerra. Senyor rei, respongué el gran cranc, vaig fer-ho en compliment del meu deure, perquè el peix vermell, arborant la seva llança, va requerir-me a lliurar combat. El rei envia a cercar el peix vermell. Per què has hagut de requerir el combat del gran cranc? Li demana al rei. Senyor, respongué el peix vermell, si vaig arborar la meva llança i cridar al combat els meus companys de la jungla fou per a defensar els meus fills, que la llúdria matava per emportar-se'ls per a sopar. Entre els animals grans i xics que voltaven per el rei Salomó s'iniciava una mena de murmurí. En tan majestuós en son mantel de pòrpora, el gran rei Salomó prengué la paraula, dirigint-se a la llúdria, que estava esperant el gran càstig a la cabra de... Ah, ja ho has sentit, llúdria. Tu ets la culpable de la mort dels teus fills. Tu sola, perquè si no haguessis anat a matar els fills del peix vermell, aquest no hauria hagut de demanar ajut per a defensar-los de tu, el gran cranc aquest. La tortuga aquesta, el llangardaix aquest, el picot, i aquest no hauria avisat a la cabra negra cap dels dansaires de guerra, perquè igual que els altres es preparés per el combat. Llúdria, tu ets la culpable i no puc culpar la cabra negra. És la llei de la jungla, que tots hem de respectar. I la llúdria, comprenent que el judici del rei Salomó era just, se'n tornà cap a casa seva, el cap cot i la cua entre cames, prometent-se de no tornar més a menjar els fills d'altres mares.